L'entrevista. Avui tinc el plaer de presentar-vos a un informàtic català que al cap d'uns anys es va adonar que la seva veritable passió era la interpretació. Així que va deixar la informàtica i es va posar manos a l'obra. Noé es va convertir en el noi estrella d'Am el darrer any. Molt bona nit, Noé. Hola, què tal? Molt bé. Doncs ja ho dèiem a l'inici. Noé és el protagonista de l'anunci del Bulli. Sí. Explica'ns com va ser compartir cuina amb un dels millors cuiners que tenim aquí a la casa, Ferran Adrià. Doncs imagina't, una experiència única. O sigui, a mi el fet de poder estar durant 4 dies a la cuina del Bulli i fins i tot poder preparar plats que anaven a la taula de gent que havia pagat 300 euros per poder sopar allà, doncs et pots imaginar el que significa això dintre del meu currículum, no? D'aquestes coses que poses en gran, no? Jo he cuinat amb el Ferran Adrià, sí, et pots imaginar. Bé, doncs en Noé i jo vam coincidir a un rodatge i m'explicaves un detall que em va fer molta gràcia del rodatge de l'anunci d'Estrella d'Am. Tu pots dir que Ferran Adrià es va menjar els teus ous, no? Doncs sí, sona molt malament, però explica'ns. Però realment el fet és que, clar, jo vaig haver de fer 8 ous ferrats durant tot el rodatge, perquè, clar, lògicament hi ha diferents planos i et fan repetir, etc. Clar, llavors aquests ous que jo vaig fer, ell se'ls va haver de menjar per la tarda mentre rodàvem el plano en el que ell amb el pa comença a sucar l'ou i se'l menja. Clar, llavors jo una vegada ho vaig dir, però clar, era en plan de, sí, Ferran Adrià s'ha menjat els meus ous, però els ferrats. I llavors, clar, sempre la gent m'acaba dient, així que Ferran Adrià és aquests huevos, no? És que és la broma fàcil, no, És la broma fàcil, sí. Aquí m'estaven punxant des de l'estudi a que la fes, sí, i jo que no tinc cap problema te la faig. Clar que sí, home, clar que sí. Bé, a més, podem dir que també, aquí picant-me amb el Noé, també va ser un enxufat, no?, en el Bulli. Un enxufat en el Bulli, totalment. Sí, no?, perquè et vas saltar una llarga llista d'espera. Sí, a veure, que jo sàpiga hi havia una llista d'espera de 2 anys, que ja estava lògicament tancadíssima, perquè quan jo vaig poder tenir el privilegi de sopar allà, faltava només un mes perquè tinguessin el Bulli. Clar, llavors hi havia una llista d'espera de 2 anys que ja estava més que tancada per poder sopar allà. I bé, jo vaig trucar i dic, hola, mira, que trucava per saber si hi havia taula per poder sopar al Bulli. I em diuen, no, home, no, si ja la llista es va tancar fa molt de temps i tot. I dic, bueno, és que sóc el Noé. Dic, home, Noé, vinga, quin dia vols venir, el dijous o el dissabte? Així que va ser meravellós. Però bueno, tot s'ha de dir que sí que és veritat que la llista d'espera estava tancada, però ells sempre reserven alguna taula, diguéssim, per si hi ha algun cas especial. I en aquest cas jo vaig poder sopar en el Bulli, així que és un privilegi, sí. Sí, no? Com va ser poder sopar allà? Doncs mira, és una cosa que la gent quan em pregunta diu, home, però ja pagues tant? O bueno, hi ha molta gent que, clar, mai ha anat a restaurants aquests i sempre té la imatge típica de, aquí sempre et quedes amb gana, no? Perquè tenen la imatge dels típics platets petits que diuen, sí, el plat és molt gran, però al final el menjar és molt poquet. Bé, no és que sigui exactament així, perquè els plats no és que siguin tampoc tan petits, però és que et posen entre 40 i 50 plats. Ostres. Clar, llavors, això és com si anem a un japonès d'aquests que tenen la cinta que van passant els platets petits i et menges 40-50 plats d'aquests. A veure, són molts, són moltíssims plats. I a sobre, lògicament, amb una elaboració brutal. És una passada. Jo per mi és com el PortAventura dels restaurants, o sigui, és una experiència única. Val la pena pagar el que valia la pena pagar el que et feien pagar perquè realment és impressionant, Sí, perquè tu vas pagar, vas anar d'enxufat, però vas haver de pagar, no? Jo vaig pagar, vaig convidar la meva mare. Aquí no van convidar ningú. A veure, diguéssim que jo només em van enxufar a nivell de llista, però jo vaig pagar el meu cobert, el cobert de la meva mare, vaig convidar la meva germana, sí, jo vaig intentar, tota la meva família que pogués venir, només vam ser 6 al final, però sí, vam pagar tots, Aquí al final todo el mundo tiene que soltar la pasta, sí. Amb gana no et vas quedar, no, per tant? No, mira, de fet, la meva mare, quan portàvem 27 plats, ja va dir que no podia més. Que clar, jo vaig pensar, no, mama, que t'estic pagant 300 euros pel teu plat. Menja una mica més. Menja tals. No, jo que sóc de molt bon menjar, o sigui, a mi realment m'encanta menjar, em vaig quedar bastant ple. Però bueno, clar,
estàs pagant això, 290 euros per persona, doncs com per deixar-te el completet, imagina't. Ja. Bé, doncs a part d'aquest anunci n'has fet més de 40, no? Sí, porto més o menys uns 4 anyets, i en 4 anys, doncs, això hauré fet entre 40, 50, més o menys he fet, sí, una 50ena potser d'anuncis, com a protagonista. A veure, clar, hi ha molts que són per fora, hi ha alguns que els conto com a protagonista, però a la publicitat realment el que et surt més a compte és fer l'anunci i que no se't vegi pràcticament, que no se't reconegui. Així que, clar, es pot dir, sí, he fet molts anuncis, però realment que se'm reconeguin, a part del d'Estrella d'Am hi ha un parell més. O sigui que sí, he fet molts, però que se'm reconeguin ben bé 2 o 3, com a molt. Sí, tinc apuntat de Baileys, de Movistar, de Nokia... Sí. Potser en l'altre que més se'm va reconèixer era los palitos snats. Hi havia un que era de palitos snats que sortia davant de la càmera i deia de 12 a 1 me como unos palitos snats, no sé què. I aquest també, encara la gent em deia ai, eres el de los palitos snats. Sí, també. Bueno, ara ha canviat, no? Ara és el Chico Estrella, no? Ara sóc el Chico Estrella. Sort que no he fet un altre tipus d'anunci, clar, si és Viagra o alguna cosa així, el Chico Viagra. No, per sort, soy el Chico Estrella. Així que meravellós. Menos mal. Però bé, no has fet només publicitat, has participat en nombrosos curtmetratges. Sí. Com és que un informàtic se n'adona que vol dedicar-se al món de la interpretació? Doncs mira, no és que sigui per accident, però va ser una miqueta empenyat per les circumstàncies, no? Tinc una amiga que estava fent una obra de teatre amateur a Navarcles i em va comentar que necessitaven un actor, cobrir un paper. I bé, jo em vaig apuntar, vaig dir que sí, i bueno, una cosa va portar l'altra, em van començar a dir ai, no ho fas malament, per què no comences a fer curtmetratges? Vaig començar a anar a pàgines de càstings de curtmetratges i bé, d'un dia per l'altre, com aquest que diu, sense haver estudiat mai interpretació ni res semblant, vaig començar a deixar de banda la informàtica, jo donava classes d'informàtica i programava, vaig començar a deixar-ho de banda i em vaig començar a dedicar molt més doncs, a tot el que era interpretar i fins i tot cantar també, que bueno, és com otra faceta més de mi vida. També cantes, no, Sí, he fet concerts, he fet musicals i tal. Sí, jo vaig fent, jo el que em diguin. A mi em diuen, venga, a cantar, pues jo canto, clar que sí, home. Fa dies vas penjar una fotografia al Facebook, vale? Sí. Que vaig riure molt, ja et vaig comentar la fotografia que és. Sí. Que podíem veure Noé Blancafort de Choni, no? De Cani. Sí. Com és? De què es tractava? A veure, això és una pel·lícula que estem rodant ara, que es diu Losers, Perdedores, que bueno, és un projecte que hi ha amb uns amics, que són diversos estudiants encara de l'ESCAC i d'algunes escoles de Barcelona, i bé, diguéssim que ens coneixem, com ens coneixem més o menys tots en aquest mundillo. Em van proposar fer un personatge en aquesta pel·lícula i a mi em va fer molta gràcia que em proposessin a mi, que normalment sempre m'agafen com de el chico simpático, el novio bueno, no sé què, tal. De cop i volta em diuen que he de fer de cani total, mig gitano, és una cosa que a mi m'encantava, no? És com un personatge totalment trencat i res a veure amb el que acostumo a interpretar. Amb el cotxe a tuning també? Amb el meu cotxe a tuning allà i clar, i era en plan de ¡ay, mi BMW! Era molt divertit. La veritat és que sí, bueno, encara s'està rodant aquest projecte, no sé exactament perquè encara, com està en producció, en plena producció, no podria dir encara dates d'estrena ni molt menys. Però la veritat és que el que ha començat com un projecte, diguéssim que era low cost, ha començat mica en mica a cridar l'atenció d'algunes productores i fins i tot hi ha una que està bastant interessada i que potser aquest projecte l'acabem veient als cinemes de tot Espanya, així que a veure si hi ha sort. Sí. Esperem veure't com a Choni al cinema. I tant que sí, home. Jo, a mi el que em diguin, clar, que sí que he de fer de Choni, pues de Choni, total. Per això estem. Home, d'això es tracta, no? De que a part ho passis bé fent el que t'agrada. Clar, això sempre. Una altra cosa no, però riure segur que heu rigut al rodatge. Home, va ser un dia dur perquè un dels cotxes amb els que rodàvem es va trencar. Ostres. I vam estar 6 o 7 hores esperant que arreglessin el cotxe i quan ja pràcticament s'estava anant la llum vam poder rodar en 1 hora tot el que havíem de rodar en 7, així que va ser una cosa bastant express, però va sortir molt bé, o sigui que esperem que tot aquest
rodatge tan accidentat tingui la seva recompensa. Home, segur que sí. I tant. I tant. Bé, doncs ja per acabar, els oients que vulguin veure't actuar, ara mateix on estàs? Què estàs fent? Doncs a veure, ara la primera cosa, la cosa que tinc així més propera és que el dia 12 d'octubre s'estrena un curtmetratge que és un projecte de pel·lícula al Festival Internacional de Sitges, a l'Auditori el 12 d'octubre, dintre d'una selecció, diguéssim, de curtmetratges que estan al festival. Es podrà veure aquest que es diu Feast of Jesus, perdona el meu anglès, Feast of Jesus, que és un curtmetratge molt xulo i que, per com està agradant tant, probablement acabi convertint-se en pel·lícula. O sigui que pot ser un projecte bastant interessant i que segurament donarà molt que parlar. Per als directors són Adrián Cardona i David Muñoz, que havien fet un curtmetratge no fa molt que va guanyar premis internacionals, o sigui, va guanyar més de 40 premis internacionals. És un curtmetratge que ha agradat bastant, que es diu Brutal Relax, per si algú el vol mirar. I en teatre, el 23 d'octubre... Això és el que t'anava a preguntar. Sí, ja m'avanço jo. Ara vaig. El 23 d'octubre no estrenem, tornem a fer Los chicos de la banda, que és una obra del director Salvador Esplugas, dintre de la companyia Frog. És un text de Matt Crowley i s'estrenarà dintre de la Mostra de Teatre de Barcelona, dintre del Festival de la Mostra, el 23 d'octubre a les 9 al Teatre del Raval. I és una molt bona oportunitat per poder veure una bona obra de teatre, una molt bona obra de teatre amb molts bons actors i que a veure, esperem que dintre de la Mostra de Teatre sigui una de les obres que més agradi, clar. Esperem. I tant. Doncs bé, moltíssimes gràcies, Noé, ha sigut un plaer. Moltes gràcies a tu, Laura. I esperem que tots aquests projectes vagin mica en mica al que espereu, a l'èxit, no? I que et puguem veure molt aviat al cinema. I tant. I a les grans pantalles. Això esperem tots. Moltíssimes gràcies per tot. A tu. Adéu.